El festival, diguéssim que és la cristal·lització del que anem emetent durant l'any, setmanalment amb el programa de ràdio, trimestralment, per dir-ho d'alguna manera, amb el segell discogràfic, amb Lapsus Records, i anualment amb el festival. Llavors, el festival és això, és com aquell resum, aquell compendi del que més ens ha sorprès durant l'any, durant aquests 3 cicles, el setmanal, trimestral i anual, i això ho cristal·litzem en el festival i és com aquest punt final i màxim que per nosaltres és l'expressió artística que Lapsus a dia d'avui subscriu. La filosofia del festival, al cap i a la fi, és molt senzilla. A Barcelona passen moltíssimes coses de grandíssima qualitat, però sempre cada promotor, cada organitzador té el seu propi punt de vista. Llavors, Lapsus no deixa de ser un altre punt de vista més del que és la música electrònica d'avantguarda i del que són aquelles propostes que potser no destaquen tant per sobre d'altres o que estan en un circuit paral·lel. Llavors, el nostre festival és la nostra visió, una visió molt particular del que és l'avantguarda de l'electrònica a dia d'avui. El que sí està clar és que a dia d'avui hi ha els recursos, tothom té a l'abast un ordinador, software i el volum de propostes s'ha multiplicat per 1000. Llavors sí que per molts esdeveniments i festivals que hi hagin serà sempre molt difícil cobrir el nivell d'oferta que hi ha artística. Llavors, en què contribueix Lapsus? Doncs en ser un agent més per pujar a la palestra o per ensenyar de primera mà què és el que s'està coent per sota de la superfície a Barcelona, a Espanya i inclús arreu del món. Llavors, jo crec que és això, el que Lapsus aporta és un punt de vista més i una altra plataforma on els artistes novells puguin treure el cap. Per desgràcia, l'electrònica ha viscut moltíssims anys, masses, de predomini masculí i ha sigut sempre un món d'homes. A dia d'avui les dones han agafat el timó, s'han decidit, s'ho han cregut més que ningú perquè era el que havia de passar i està quedant palès a tots els mitjans especialitzats. Les dones ara mateix estan a la cresta de l'onada. Per què les programem a Lapsus? Doncs és una obligació, vull dir, has d'estar atent del que passa i estan passant coses molt interessants signades per dones. Llavors és el cas de les LCC, és el cas de Karen Wire, de Jaylin, que aquest any també estrena aquí a Espanya el seu set al Lapsus, però la llista és infinita. De l'escenari teatre jo destacaria el directe de Hong Kong Express, que són les sigles HKE. És un noi britànic que té un segell d'ambient interessantíssim que es diu Dream Catalog i que vindrà a Espanya per primera vegada i per mi és un imperdible. Al teatre també tindrem a Jaylin, que és un de les figures de l'any passat, a revistes com The Quietus o The Wire, van ser disc de l'any, a l'exemple de The Quietus, que la va nombrar com disc de l'any. Llavors, tenir-lo a Lapsus per nosaltres és un orgull. En el cas d'aquí al teatre, d'aquí al hall, tindrem a Powell, que és un artista ara potser un dels homes del moment, que trenca esquemes a tort i a dret, LCC, que també venen a presentar material nou en el que han estat treballant, i remarcar també molt especialment el set que farem aquí al migdia de 4 hores
a càrrec dels amos del segell Soul Jazz Records, que és un segell de moltíssim prestigi, i estaran 4 hores fent un set de DJ, passant pel reggae, pel dub, per la música llatina, un repàs de la música negra dels últims 40 anys. Asombroso, irrepetible, paranormal. Más espacios, más artistas, más misterio. J-Lin, Lodic, Don Acha Costello, Powell, Mesh, Soul Jazz Sound System, Karen Dwyer, David Cordero, Philip Sherburne, Hong Kong Express, LCC, CFAX Acid Crew, Nothing, Pyrenees, Downbeat Showcase, DJ Dos Thetas, Indocrats, Mal Morgo, Slurp TV.